Hola Quixeros, què tal? Com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja l'heu vist en el títol i en la miniatura, us porto un vídeo una mica diferent, tot i que s'assembla bastant a un vídeo que vaig fer dient que una ruleta havia d'escollir aleatòriament el cub que havia de resoldre, però en aquest cas ho faré amb la Siri, que tenim per aquí. Aquí tenim l'iPad, la Siri està ahí. I he escollit aquests cubs, en total són 6. Exacte, són 6 cubs, he escollit un... sí, 6. I el que faré serà numerar-los, cadascun li posaré un número, i li diré a la Siri que em digui un número aleatori del 0 al 6, i el que digui, de l'1 al 6, i el que digui l'hauré de fer. I doncs, abans de començar agrairia que us subscrivíssiu, que només queden 2 subscriptors per als 150, i doncs ara sí, comencem. Per aquí tenim l'iPad, en teoria aquí va de sortir la Siri. Aquí està. Hola Siri. Anotado. Cuéntame un chiste. Un chiste infantil. ¿En qué se parece una mesa a un huevo? En que los dos se ponen. Ja paro. Ja està, fora de bromes. Vaig enumerar els cubs, els poso aquí en fila, us deixaré a sobre del cub o així el número. Faré que sigui el 3x3 serà l'1, aquest el 2, 3, 4, 5 i 6, d'acord? Li preguntem a la Siri un número aleatori. Siri, dime un número del 1 al 6. La respuesta es 6. El 6, o sigui, queda fer el 2 per 2. Doncs anem a desfer-lo una mica. Us deixaré la resolució càmera ràpida, perquè així no se'ls faci tan pesat. I doncs, ja estaria per aquí. Ara, si torna a repetir el 6, doncs faré un altre, o sigui, ho tornaré a repetir. Doncs passem amb el... Tenim aquí la Siri. Dime un número del 1 al 6. El resultado es 1. 1. Doncs hem d'escollir, hem de resoldre el 3x3. Més o menys, així ja estaria bé. Tenim ja fet el cub, se m'ha desenfocat una mica. Més o menys. Ja està bé. I doncs, no sé ben bé quant dec haver tardat, però estic una mica incòmode amb això, amb la càmera, però doncs seguim. Passem ja per al tercer cub. Dime un número del 1 al 6. Daría como resultado 4. El 4... Si no recordo malament, era aquest. Era el Gear Cube. De fet, vaig a comprovar-ho ja. Doncs sí, definitivament era aquest. Era el Gear Cube, que no me'n recordava molt bé i millor ho vaig a revisar i així no m'equivoco. Més o menys el tinc. I el que faré serà deixar-vos en càmera ràpida, com ho he fet amb els altres. I doncs comencem. I ja el tindríem normalment, o sigui, he tingut sort perquè normalment no el faig tan ràpid. I doncs bé, passem amb el següent, que ja crec que serà l'últim, perquè s'està quedant una mica llarg, però seguim. Doncs ja passem amb l'últim cub, depèn, si em toca un que el faig ràpid, doncs potser em dóna temps d'un altre, però passem ja amb l'últim, hauria de ser l'últim. Dime un número del 1 al 6. El resultado es 3. 3 era aquest, o sigui que si el faig bastant ràpid, em donarà temps de fer un altre.
faig més o menys així. Així està bé. I doncs comença. I ja el tindríem per aquí resolt. I sí, segurament sí que em donarà temps de fer un altre cub. I doncs ara sí, ja passem amb l'últim. Ja tenim per aquí la Siri, passem ja amb l'últim. Dime un número de l'1 al 6. La respuesta es 1. Vale, l'1 ja l'hem fet, o sigui que hem de tornar. Dime un número del 1 al 6. Daría como resultado 6. El 6 també l'hem fet, que era el 2 per 2. Dime un número del 1 al 6. Daría como resultado 5. Vale, el 5 era aquest d'aquí, el mastermòrfic 2 per 2. Doncs anem a fer-lo, que aquest és un cub que m'agrada molt, sincerament dels meus preferits, i el sé resoldre bastant fàcil. Ai, bastant ràpid, no tardo molt. I més o menys ja estaria. I, vale. Vale, se m'ha quedat fet, però és que durant aquest vídeo estic tenint molta sort amb els cubs, perquè els estic fent molt fàcils. I doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos, perquè us deixo al meu canal i per aquí l'últim vídeo penjat. I doncs bé, adeu!